Bones, jo soc el Díaz, soc el facilitador d'aquest grup, de Miquel Duran i Sabrina. I bé, en aquest cas tenim nens que ja van molt avançats, que fa molts anys que estan fent robòtica, en nosaltres, en Lego Robotics Balears. I bé, n'hi ha de petits també, que s'han anat ajustant en són més grans i darrerament ja estem fent els projectes conjunts i per tant per jo és un disfrute que puguem fer tots aquests projectes amb aquests nens. M'ha portat tenir una nova experiència en són nens. Mai havia fet feina en són nens. Jo venc d'una carrera de llei, bé, jo vaig estudiar dret i mai havia fet feina en nens. I la veritat és que encara m'agrada més fer feina en nens que amb adults, la veritat. I darrere ells jo aprenc bastantes coses. De fet, hi ha programacions, hi ha adreceres que estic aprenent amb ells. I sobretot, veure que els nens tenen molta imaginació, tenen cosa que a vegades nosaltres, quan som adults, perdem.